Doncs esperem que el llegat sigui doble. Primer, a nivell d'infraestructura, és a dir, el fet d'haver d'hostatjar uns jocs com els Jocs de la Mediterrània requereix que hi hagi un seguit d'inversions a l'hora de dir, escolta'm, aquí hem de preparar per poder acollir els equips, els esportistes, etc. Això vol dir que hi ha una inversió que es produirà a Tarragona quant a infraestructura esportiva, etc., que quedarà per la ciutat, però segon, sobretot, el que quedarà és una repercussió en el món d'associar Tarragona i en aquest cas Catalunya com un espai en el que s'hi poden organitzar grans esdeveniments esportius i a més d'una gran professionalitat. Aquest és una mica el llegat que hem vist que ha passat en Barcelona des de l'any 1992, que ja en fa forces que es van fer les Olimpiades. Barcelona s'ha pogut rendibilitzar. Totes les inversions en esports que es van fer a la capital del país no han quedat després en estadis i pavellons que no s'hagin utilitzat, sinó al contrari, s'ha anat utilitzant cada vegada més la instal·lació esportiva, de tal manera que avui tothom al món associa el nom de Barcelona amb esport. Crec que amb una repercussió menor, perquè els Jocs del Mediterrani, com deia, són menors que els Jocs Olímpics, el llegat pot ser una mica la mateixa direcció que ha fet Barcelona.